Ja està lliurat el 7è Premi d'Investigació Dr. Saladier Roig a Alexandra Bucham. El lliurament d'aquest guardó va tenir lloc el passat 19 d'abril a la Facultat de Geografia i Història de la Universitat de Barcelona. El lliurament del premi va anar a càrrec del veí i doctor en Història de l'Art, Toni Conejo, qui és també el sotsdirector de l'Institut de Recerca en Cultures Medievals, l'entitat que convoca aquest premi. Així, el treball Tutor Vicarius Regidor el Infante Pedro de Aragón y Anjou, pieza clave de los proyectos de control del Reino de Sicilia por parte del Partido Catalán y de las ambiciones sicilianas de Pedro el Cerimonioso i Leonor de Sicilia, Reyes de Aragón, és el projecte que es va premiar enguany i que la mateixa autora va presentar. Aquest premi, promocionat pel mecenes local, el doctor Saladier Roig, té l'objectiu de fomentar els treballs de recerca sobre la història de l'Hospitalet de l'Infant i dels seus entorns immediats. Està dotat amb 1.000 euros.